formatge. Sí. Hola, què tal? Soc la Marta i avui estic a l'Espluga de Francolí per viure la segona semifinal de la Lliga del Porc i la Forquilla. Vinc amb llibreta per apuntar-ho absolutament tot, per a veure si puc jo començar a entendre una mica com és un bon esmorzar de forquilla i aprendre una miqueta, almenys, a cuinar-ne un. I ara aquí ens faltarà sal malden, retenció, vull dir que la gent ve menjar un bon tall de... Jesús, com ho fas per gestionar tota la pressió d'haver de cuinar per tantíssima gent? Bueno, partim de la base que la gent és molt agraïda i si els hi fots un bon tall ja estan contents. Llavors això és el que anem a intentar aconseguir, que no falti de res, que tot estigui ben cuit, ben calentet i a disfrutar d'aquest esmorzar d'avui. I algun secret perquè la llonganissa estigui al seu punt? Bueno, la llonganissa jo crec que el punt és millor més cuita del compte que crua. Vull dir que el que ens preocupa aquí amb els medis que tenim és coure-la bé i sí que és veritat doncs, que vol un foc intens però sense que se'n vagi de mare per a que amb 2 tomets doncs, la puguem tenir ben dauradeta de fora i ben cuita de dintre. Molt bé, doncs jo m'apunto perquè he de començar a practicar jo, que això a mi no se'm dona tan bé com a tu. Molt bé, doncs moltes gràcies. A veure, ja estic començant a veient els primers, què tal, com van els nervis? Bueno, controlats una miqueta. Alguna coseta, però estem controlats de moment. Veig que estàs ja a punt d'emplatar. Sí, ens en toca ara els primers i ja l'hora arriba, la veritat. I què has preparat? Una tripa de porc. Tripa de porc. Tripa de porc amb xoriço, baldana, pernil, una picadeta. I jo veig que aquí hi ha 3 plats. Sí, Casualment, tu ets un, jo sóc un altre i tenim el Pau el càmera. jo crec que hem fet. Sí, no? Ho hem clavat. Per tant, ja està. Ja està. Servim aquests 3 i nosaltres ens anem a esmorzar i el jurat dona igual, Si no? vosaltres dieu que estem bons, anem xerrant. Home, fa molt bona pinta. Hola, Jesús. Bon dia, bona hora. Bon profit. Del bar Cooperativa Helena, del Catllà. Han fet el desossat de peus de porc amb botifarra negra i una mica de morro. I la gent que diu, ui, és que els peus jo, així d'entrada... Sí, n'hi ha que sí, que els hi fa una miqueta. Sempre et pregunten, què ens recomanes? Vull dir, clar, jo depèn de cada un, la textura que a tu t'agradi, no? Perquè jo te puc recomanar els peus, però la textura, tu, què és aquesta textura lletiscosa, més, no? No agrada a tothom. I quin és el secret per fer uns bons peus de porc? Oi, que estiguin ben cuits i llavors posar els peus. Llavors, paciència, perquè es vagin Molta fent. paciència, perquè aquest és molt laboriós, perquè clar, s'han de bullir els peus, s'han de desossar i això és feina. I ara entre tu i jo, una pregunta així amb confiança. Tu creus que és la vegada que més bons t'han sortit els peus? Crec que sí. Podria ser. A mi segur que m'agrada. No els he provat mai per això, Però Pues ho has de provar. els primers que provaré seran els teus. No vull ficar-te pressió, No, pues tu els has de provar, que t'agradarà. Jo crec que sí, i tant. I a veure si vaig endivinant una mica la recepta per A aprendre a cuinar una mica. veure. He de practicar molt, jo crec, per arribar fins a tot el que tu saps, Bueno. Però començarem per aquí. S'ha de començar sempre. Llavors, anar-se superant un mateix. Anem a provar, a veure què tal. Els millors peus de porc que he provat mai, clarament. Una mica, però bueno, crec que això serà molt.
el Gerard Tàmies, venim del restaurant Al Marge, que hem obert fa 2 mesos aquí a l'Espluga de Francolí. Principalment fem esmorzars i dinars. Anem amb cuina tradicional de tota la vida, mar i muntanya, d'aquí de la terra, sempre producte de temporada. I principalment això, som un establiment nou, anem amb tècniques culinàries noves, llavors diria que som una cuina neo-tradicional i de moment estem molt contents perquè des que hem obert matí, migdia i nit estem plens. Anem amb llista d'espera d'un mes vista, així que suposo que estem contents. De quin restaurant vens? De l'Hostal Font de Montserrat de Cambrils. Molt bé, i aquí no estem sols, perquè No, estem aquí... estem amb l'àvia, o sigui, aquesta recepta és una recepta ancestral molt antiga que va des de generacions, 6 generacions, i l'àvia és l'última generació que la tenim a la cuina encara fent alguna d'aquesta recepta. Avui hem fet els peus de porc amb caragols i trompetes de la mort. Bueno, és un plat que té molts ingredients perquè és una mica complexa, perquè és de molta llarga elaboració. Aleshores, principalment hi ha la ceba, hi ha també l'aubergínia, carabassó, pebrot vermell, picant, avellana, que és el toc que li dona el punt més important del plat. Restaurante Calmellado SD en Constantí. Nuestras especialidades son los almuerzos de Furquilla y hoy hemos venido a presentar uno de nuestros platos principales, que serían los callos morro con judías, lo que aquí lo hemos presentado como deconstruidos, cada cosa por un lado para que los jueces puedan valorar y saborear los platos por separado. A ver, el callo, el tema está en que tiene mucho tiempo de preparación, sobre todo de cocción. Luego aparte hemos hecho con una salsa romesco que tiene muchas cosas paralelas. Salsa por un lado, callos por otro, luego el morro lo hemos hecho con una salsa de vino tinto de Batea, que también tienes que hacer un vino, la reducción y tal, o sea, tiene una elaboración bastante compleja, aunque parezca un plato muy simple. Pero bueno, tranquilamente entre cocción y no cocción, 3-4 horas. Nosotros lo podemos usar para calentar eso a la vez, ¿no? Sí. Nosotros lo podemos usar para calentar eso a la vez, ¿no? Sí. Hola, què tal? Bon profit, primer de tot, Jonathan, ja ens coneixem de Torrelameu. Què tal, com estàs fent avui a l'Espluga de Francolí? Molt bueno, aquí gaudim d'aquesta gran jornada, la segona semifinal, a Terres Tarragones, l'Espluga de Francolí, que ens han acollit molt bé, 5 propostes que estem començant a gaudir, ja direm gana, i molta sort als 3 finalistes que passin a la final i gaudir de la nostra terra, la nostra gastronomia i la nostra gent. Jo ho he dit sempre, aquí la taula molta gent ho sap, per mi el plat estrella actual dels alumnes de Furquilla és el cabipota, perquè representa tradició, representa la cuina catalana i representa la cuina casolana que té l'estrella. Bravo, sí senyor! Serà el bar-restaurant Cooperativa Elena. Moltes felicitats. Ara s'han acabat ja els nervis, Àngel? Sí, és així, bueno.
Ha estat molt emotiu, ha sigut un dematí que agraïm sobretot a l'organització, que ha estat molt encertada, i bueno, agraïm al públic i al jurat que ens han donat aquest premi per arribar a la final de Lleida. No? I amb el cap ara ja cap a la gran final, no? Quins canvis hi haurà o què teniu pensat ja alguna coseta? No, perquè no ens pensàvem sortir, o sigui, que hi hagués res. Vull dir, el no. Vull dir que això un sí, clar, ara hem de pensar què, no? Bueno, ara hi ha un temps, encara hi ha dies perquè podeu pensar tranquil·lament i presenteu un gran plat. En qualsevol cas, el que està clar és que aquí el que ha triomfat ha sigut la cuina catalana tradicional i més tradicional que mai, perquè sense l'àvia no seria possible això, no? No, és veritat. Vull dir, és la base de tot. O sigui, a partir d'aquí pots agafar el camí que vulguis. O sigui, innovar, no innovar, vull dir, és el futur. A veure, doncs sí, jo crec que ja ho he apuntat tot. Jo crec que ara ja estic preparada per començar a cuinar un bon esmorzar de forquilla. Això sí, no sé si em sortirà com els participants d'aquesta edició. Ens veiem la setmana que ve amb el Guim a la Garriga. Així que no us ho perdeu i no us perdeu sobretot la gran final el 28 de setembre a Lleida.